Passada llarguíssima de Mati, la toca amb el cap Alba, s'equivoca, la regalada Origi, Origi amb Henderson, la rematada Ter Stegen, i a la segona gol del Liverpool. Gol del Liverpool, badada defensiva del Barça, la primera rematada de Henderson, la rebutja amb la mà dreta Ter Stegen, però deixa la pilota morta. Gol del Liverpool, gol d'Origi. Atenció, minut 7 de la primera part. Liverpool 1, Barça 0, Origi. Canvi d'orientació del joc de Fabinho, llarguíssim. El control de Milner al límit del terreny de joc. La dona per Mané, Mané per dins. Mané amb Fabinho a prop del perímetre del sac central. Fabinho, passada curta per Mané. Mané que canvia l'orientació del joc per Alexander-Arnold, que la posa amb el cap malament. Malament pel Liverpool, Rakitic amb Alba, perd la pilota Alba, li ha pres Alexander-Arnold, perill, Alexander-Arnold a l'extrem, la centrada, el punt de penal, la rematada i el gol. La rematada i el gol de Wijnaldum, errada en la sortida de pilota del Barça. Ho vam comentar abans que s'iniciés l'eliminatòria, que el Liverpool és un dels equips amb més capacitat per castigar les errades en zones compromeses dels equips rivals. És evident que tots els equips de tant en tant s'equivoquen, el Barça també. Ara, error en la sortida de pilota d'Alba per l'esquerra. La centrada des de l'extrem dret, que toca en un jugador. Wijnaldum arriba des de la segona línia i remata amb potència. Aquesta vegada Ter Stegen no hi ha pogut fer res. S'està revisant alguna cosa, eh? Minut 10 de la segona part. De moment, Liverpool 2, Barça 0. Shaqiri amb Milner. Milner la posa per Shaqiri a l'extrem. La centrada de Shaqiri, la rematada de Wijnaldum, gol. Opa! La rematada de Wijnaldum, gol. Gol del Liverpool, bogeria col·lectiva i justificadíssima a Anfield. Minut 11 de la segona part, el Liverpool ha empatat l'eliminatòria de semifinals de la Lliga de Campions. Liverpool 3, Barça 0. Henderson. Els dos equips amb molt respecte ara mateix, eh? Ningú vol cometre errades, tothom es guarda darrere. Alexander Arnold buscant el corna ara ja descaradament. Ha fet rebotar la pilota a les cames de Sergi Roberto i corna. Tercer corna favorable al Liverpool aquesta segona meitat a la dreta del seu atac. Setè de tot el partit i va Alexander Arnold. La centrada, la rematada i el gol. Tothom badant. La centrada ràpida des del corna i la rematada d'Origi, gol. Tota la defensa del Barça comentant la jugada i badant absolutament. Ja valia la centrada i la rematada d'Origi, gol. No em puc creure aquesta errada catedralícia de concentració de tot l'equip, perquè no hi havia ningú pendent del corna. 34 de la segona part, gol del Liverpool, que ha remuntat una eliminatòria que semblava perduda de totes. Liverpool 4, Barça 0, ha tornat a marcar Origi. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.